Hola, ara sí. Bon dia, benvinguts i benvingudes a totes les entitats que esteu avui acompanyant-nos. Moltíssimes gràcies per l'esforç d'estar ací, muntar les campanyes. A la regidora de Joventut de l'Ajuntament, Mònica Gil, moltes gràcies per estar ací. Als representants dels grups polítics municipals, als companys del Consell Valencià de la Joventut i a l'Institut Valencià de la Joventut, moltes gràcies a tots per estar també avui ací amb nosaltres. Bé, avui celebrem la 28a edició de la Fira d'Associacions Juvenils del Consell de la Joventut de València. És un plaer per mi inaugurar aquest esdeveniment on volem demostrar un any més el compromís de les persones joves d'aquesta ciutat amb el nostre present i el nostre futur, aportant el nostre granet d'arena per a construir una societat més justa, més democràtica i participativa. Són dècades de compromís amb les persones joves d'aquesta ciutat, dècades de participació, de voluntariat i de reivindicació, fent bandera de les polítiques de joventut que necessitem. Han sigut diverses les generacions de joves, com els que estem avui ací, que en algun moment van decidir implicar-se, fer un pas endavant i formar part del moviment associatiu juvenil. Joves que van aconseguir transformar la ciutat de València amb la seva perseverança i les seues reivindicacions justes. I podria semblar que la seva lluita queda molt lluny. Algú podria dir que la gent jove d'abans no és com la d'ara. I això no és cert. Avui la joventut estem molt més formades, són més tolerants, diverses i més digitals. Les dones són majoria en la universitat, tenim menys tabú i més fam de coneixement, però encara continuem patint els mateixos problemes estructurals d'aleshores. Seguim en un nivell d'atur estructural del 25%, a la cua d'Europa. Continuem treballant gratis, esperant impacients un estatus del becari que regule les pràctiques remunerades. Seguim, a més, en una temporalitat i salaris de misèria que no ens permeten viure en dignitat. I tot això, a més, quan la xifra de joves sí, és a dir, que estudien i treballen alhora, supera el 30%. Així que no som ni vagues, ni generació de cristal, ni volem prejudicis adultcentristes. Som joves amb un potencial extraordinari. Tenim dret al treball digne i cap societat que aspire a progressar pot permetre's els nivells de precarietat que suportem. I d'això va aquesta fira de precarietat, per parlar del que ens preocupa i ens afecta. Volem que se'ns escolte i aprofitar que així tenim ara als nostres representants de l'Ajuntament per transmetre'ls sense intermediaris el que necessitem. Per la qual cosa, si em permeteu, m'agradaria aprofitar aquesta tribuna per a llegir el manifest sobre precarietat laboral de les persones joves que des del Consell de la Joventut de València volem fer-vos arribar.